Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. La sala de plens de l'Ajuntament de Martorell ha acollit l'acte de lliurament dels premis del concurs fotogràfic Captura la màgia de Martorell, una iniciativa impulsada pel consistori amb l'objectiu de posar en valor el Nadal del municipi a través de la mirada creativa de la ciutadania. Nosaltres encantats. La veritat és que ens ha sorprès moltíssim la qualitat, jo crec que hi ha una qualitat, és a dir, que no només els que heu guanyat, els que heu estat finalistes, sinó totes les fotografies tenen un nivell de qualitat, que aquí hi ha una professionalitat molt bona al darrere, jo no fora capaç de fer cap de les fotografies aquestes, ni molt menys, i la veritat és que és molt xulo i per tant estem encantats. Manel Gómez, membre del jurat i representant per aquest medi Martorell Televisió, ha volgut posar en valor la participació assolida del concurs, destacant que el volum i la varietat d'imatges presentades ofereixen una radiografia molt fidel de com s'ha viscut el Nadal al municipi. M'agradaria destacar una cosa important, o sigui, amb 80 fotografies, 89 fotografies arribades a... És la millor enquesta que es podria arribar a fer d'un Nadal a Martorell, amb una iniciativa nova. La majoria de fotografies han arribat d'una zona d'il·luminació de la Sínia, d'un barri nou. Pel que fa als guardons, el tercer premi ha estat per a l'Anna Sánchez, que ha rebut un diploma i 2 entrades per a qualsevol espectacle del MACU. Però el que més em va cridar l'atenció van ser aquestes llums que estaven a la gespa, que eren com molt lluents, i jo volia captar aquesta imatge. El segon premi, consistent en una cistella de comerç de proximitat, ha estat atorgat a Iolanda Valls, amb la col·laboració de l'Associació de Comerciants Nou Martorell. Que es veien una mica tots els elements, es veien els cèrvols que hi havia al davant de tot i una mica tota la il·luminació i també els perfils dels edificis. Finalment, el primer premi ha estat per a Ramon Ferrer, que ha rebut un sopar per a 2 persones al restaurant Punta del Este. D'una bola molt bonica, que fuig del color vermell típic de Nadal, un color blau molt singular, que es veu poc, amb la famosa silueta que ja comença a ser un element icònic a Martorell, les siluetes dels neons que il·luminen el Nadal. Tots 3 han fet fotografia digital a través dels seus dispositius mòbils i sense fer una preparació prèvia, tan sols el seu instint i la inspiració que donava l'espai. L'acte s'ha tancat amb una fotografia de grup dels guanyadors.